a la part de l'entrada, a la part principal, i aquí tenim tots els sabors, tots els menús que tenim dels diferents nivells, infantil, primària, ESO, I aquí arribem aquí, aquesta que és la que ens interessa, la de aules docents. Este és un espai de prova per a docents. És un espai de prova en el que nosaltres podem provar eines noves, podem provar activitats, podem muntar un curs, a veure com queda, i en el moment que ja el tinguem tancat, doncs fer una còpia de seguretat i ja posar-lo en infantil o en primària o en el nivell que siga, en el nivell que tinguem accés. Per tant, el primer que haurem de fer serà entrar en aules docents. I ens hem d'anar aquí a aquesta part d'aquí d'administració, el bloc d'administració. Dins d'administració tenim aules i les meues aules virtuals. Recordeu que si no apareix aquest bloc d'administració és perquè està ocult i hem de donar-li aquest botonet aquí dalt. Dins de les meues aules virtuals tenim tres menús, que és el de veure les meues aules, el de crear l'aula o el de restaurar les. Doncs en aquest menú d'administració aules i les meues aules li donem a crear aula virtual. I aquí ens apareix el tipus d'aula que volem generar. Quan estem en un entorn real, ens apareixeran els cursos i els grups que tenim en ITK i podrem seleccionar quin curs o quin grup muntem. I d'aquesta manera apareixerà directament l'alumnat matriculat. Aquí, com que és una aula, com diu aquí, de pràctiques, de preparació o experimentació, no tenim alumnat matriculat i per tant no tindrem problemes de que si un alumne entra abans o mira a veure què estem fent o el que sigui. Simplement és de pràctiques. Això sí, no tindrem alumnat matriculat aquí. I apliquem. Això costa un poquet. Nom de l'aula virtual. Doncs anem a posar-li un nom. Proves 1. Cada un que li posi el nom que més li agrada. Nom curs de l'aula. Proves 1. Anem a aplicar. Quan li hem donat a aplicar i ha creat el curs, ens apareix aquesta finestra que tenim aquí. Este és un curs tal qual. El que apareix només crear una aula, ja siga en proves, ja siga en real, ja siga en infantil o primària.